Doncs benvolguts, benvolgudes a tots i totes. I em dic Maria José Penella, com ho diuen aquí, i jo avui seré la moderadora d'aquesta taula rodona. Com anem una mica justos de temps, només us explicaré el funcionament de com anirà aquesta taula. Tenim quatre presentacions. Les presentacions aniran a càrrec de Mireia Monterde, que és la dinamitzadora del Punt Òmnia de Santa Coloma de Gramenet, el Xevi Felip, que és el dinamitzador del Punt Òmnia de Girona Est, Xavier Pérez, que és cap d'Innovació Digital, i el Moat Etzamouni, que és del Punt TIC de les Planes, la Florida. I per finalitzar, tancarà aquesta taula el subdirector general de Cooperació Social i Voluntariat de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària, Marc Vinyes. Doncs hi ha 100 minuts per cada ponència que es faci. Per tant, els presentadors de les exposicions que siguin una mica curosos i que s'han de cenyir amb el temps que hi ha. Una vegada hagi finalitzat les presentacions, hi haurà un espai per fer debat, preguntes. Estava programat per 10 minuts, el que passa que si podem escurçar-ho una mica, doncs millor. Doncs comencem ja. Mireia, quan vulguis. Molt bé, bon dia. Jo soc la Mireia Monterde, del Punt Òmnia de Santa Coloma de Gramenet. Només hi ha un a Santa Coloma de Gramenet, i si coneixeu una mica la ciutat, pues, ja sabeu una mica, no?, el perfil de persones. Ja m'enteneu. Llavors, doncs, el projecte que nosaltres hem escollit per aquesta taula és el projecte de l'Espai de les Oportunitats. És un projecte, una iniciativa de l'Ajuntament de Santa Coloma dins del Pla d'Actuació per combatre les desigualtats socials i de rendes, i va ser aprovat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona. I el que volien era, bueno, pues donar un espai per a aquests joves que més o menys entre 15 i 25 anys que havien de ser de Santa Coloma de Gramenet. No és que els hi demanessin el full d'empadronament, però quasi, quasi. I indiferent si tenien permís de residència o no, i això era molt important. I el que volien era un espai per desenvolupar, sobretot, competències TIC, competències transversals, i fer xarxa, que és el que nosaltres hem vist que ha sigut l'objectiu que hem aconseguit, sobretot. Ara explicaré per què. Llavors, van obrir un local a Santa Coloma, que és aquest d'aquí, i els tallers que actualment estan fent és sobre intel·ligència artificial, el metavers, ciberseguretat i programació web. És molt tècnic i nosaltres el que volíem era col·laborar, ja que era un projecte de la ciutat, i ells també necessitaven mans, perquè hi ha molta gent, i el que vam fer era fer una crida a les entitats socials, i una d'elles és la Fundació Integramanet, que és l'entitat gestora del Punt Òmnia. Nosaltres, pues, som una antena comunitària, com ens diuen, i el que volien era, bueno, què podeu oferir? Pues oferim l'espai del Punt Òmnia, que tenim l'espai, la dinamització i el material, no? Els recursos físics. Llavors, pues, vam crear uns itineraris i, com som molt creatives, pues, li vam dir Integra Joves, amb B alta, de job. I el que volíem fer és, pues, un itinerari de 22 hores. De moment, durant el 2024 hem fet 3, aquesta setmana hem començat l'últim, i amb la previsió de continuar el 2025, perquè la veritat és que ha anat molt bé i és una necessitat, sobretot als barris on estem situades, al districte 4. Llavors, aquí el que podeu veure són algunes activitats que hem fet. Nosaltres tenim uns joves que són més, no són de 15 ni de, són més de 20 anys, i que estan en una situació, bueno, pues un perfil de persones migrades, que normalment han vingut aquí perquè la família ha volgut venir aquí per millorar la seva situació, perquè d'on venen no hi ha possibilitats a nivell social i econòmic, ja ho sabeu. Han deixat amics, amigues, han deixat parelles, han deixat estudis, han deixat família, i estan aquí, no saben de què treballar perquè no tenen currículum, tampoc saben com fer-ho, què poden afegir al currículum si no tenen experiència laboral, no tenen estudis ni possibilitat perquè la majoria no tenen permís de residència, ja no dic de treball. I quan tenen de treball, tenen una pressió per portar diners a casa,
I la majoria continuen les passes, sobretot les noies, de la mare, de cuidadora o neteja. Nosaltres el que volem és, bueno, ara tens una emergència, però intentarem que no abandonis aquesta idea de que pots tenir un altre futur, ja sigui en 5 anys o com sigui, no? Llavors, per això l'acció comunitària és tan important, perquè vam veure que no estaven sols, que van conèixer més joves. Aquí podem veure un mural que van fer a la Fundació Integramanet. La noia que dinamitzava el mural és la Candela, que és una voluntària. També els voluntaris han tingut un paper molt important durant els tallers. I l'altra part també van fer sortides. Per exemple, la setmana que ve farem una altra sortida per veure les tres xemeneies i veure l'interior, les tres xemeneies de Sant Adrià. I també hem fet, per exemple, la part d'aprenentatge TIC. Encara no teníem la impressora 3D i vam fer una col·laboració amb el Punt Òmnia de la Salut Alta, amb l'Adrià, que va fer una exposició per veure també aquestes noves professions, no? Que diuen, però això em queda molt lluny. Bueno, però l'han de conèixer. També al vol del dron, quan ens va arribar, vam fer un taller i van fer ells el vídeo de la fundació com una mica de màrqueting, no? També, i vam utilitzar el dron. I donem per fet que coneixen eines com les eines Google, com el Drive o ofimàtiques, i la veritat és que no. Llavors, això també és una part de l'aprenentatge TIC. I per últim, com deia, un repte molt gran, que és les activitats relacionades amb l'ocupabilitat, que és crear el currículum, la marca personal, sobretot a nivell de xarxes socials, com es venen, què és el que pugen i com fan la cerca de feina quan no tens permís de feina, i a desconfiar una mica d'aquestes pàgines com Mil Anuncios i tot això de particulars, no? Perquè és un col·lectiu molt vulnerable. Ho hem vist molt amb el tema de les criptomonedes i tal. Llavors, fem aquesta part ètica que parlàvem abans tan important. I per concloure una mica l'itinerari, aprofitem que tenim un podcast que es diu Sense cita prèvia i parlem una mica de les noves professions i intentem fer un debat sobre noves tecnologies, però el que dèiem abans, amb un esperit crític, que és el que podem fer i el que hauríem de fer o no, no? Per exemple, utilitzar el ChatGPT per tot o no. I graven el podcast i ho publiquem a Spotify i així també ho comenten amb les seves famílies, no? Si estan a Colòmbia o Honduras, mira que he gravat això. I, per últim, el que hem fet és mantenir el contacte, venen a la Fundació, s'han vinculat amb el Punt Òmnia, tenim un grup de WhatsApp on a vegades també diem sortim, fem alguna cosa, i el que volem ara és juntar els tres grups de joves i fer com una cada supergran, no? De moment han vingut una mitjana de 7 persones per cada grup. I bé, crec que no em deixo res, amb el temps crec que... Em sobren 40 segons. Doncs res, moltes gràcies. Doncs Xavi, és el teu torn, ara. Espera. Hola. Vale. Vale. Bones a tothom. Vinc a presentar el que seria el programa Zona Est, que és un programa que l'hem fet amb molta il·lusió, un programa de podcast, que l'hem fet amb molta il·lusió allà en els barris de Girona Est. Us deixo un rato aquí perquè veieu la direcció. La direcció és d'un Mixcloud, més endavant explicaré per què un Mixcloud i no unes altres xarxes socials. I us poso una miqueta en context el que seria el barri. No? O sigui, la idea és que la gent del barri expliqui històries de vida. Bàsicament, un lloc on te puguin esplaiar-se, on te puguin explicar no només coses presents, sinó també passades i futures que han viscut en el barri. No? Des de no només persones, sinó també les entitats, les associacions que hi treballen, val? I una miqueta tota aquesta xarxa comunitària que hi ha tan gran en el barri, ja que en el barri, de fet, quan parlo de barri, en realitat no és el barri, són els barris, són 5 barris. Girona és, engloba 5 barris, alguns noms us sonaran més que d'altres, i no precisament per bones notícies últimament, com serien Font de la Pólvora, Vilarroja, La Creueta, Mar Ramada i Pisos de Sant Daniel. Val?
Aquests cinc barris engloben el que seria el Girona Est, que és com una part, a Girona seria com un lloc que està molt apartat, geogràficament està apartat de la ciutat. És on va aparèixer la primera, on es van assentar la primera immigració andalusa, i es van assentar, lo seria bàsicament a Vilaroja. Després va arribar la comunitat gitana i fa uns 10 anys cap aquí, doncs diríem que va arribar ja, comença a arribar la migració estrangera. I ara ja és, bueno, tots aquests cinc barris conformen el que seria Girona Est. No? La idea va néixer, bueno, de fet, aquí al principi sortia, però ara ja no hi és. Hi havia el logo del que seria el PDC, que és un programa de desenvolupament comunitari que hi és treballant des de 1997 o alguna cosa així, sí. Si no m'equivoco. Vull dir que són molts anys que s'està fent treball comunitari allà, a nivell d'associacions, d'entitats, de tot. Vull dir, allà hi ha una gran conxorxa des de fa molts anys. Jo vaig caure en el 2005 i ja, com sempre, m'atrec una miqueta de mèrit en aquest sentit. Vaig caure allà, com qui diu, el punt on cau allà, enmig d'una xarxa comunitària ja creada i bastant potent. I sempre ens hem nodrit molt d'això, no? I a més el Punt Òmnia està ubicat el que seria dins el Centre Cívic Cunyà. El Centre Cívic Cunyà de l'Ajuntament de Girona està ben bé al mig, estratègicament molt ben col·locat, enmig dels cinc barris, i en allà doncs, hi apareix tothom, ja sigui doncs, per serveis socials, ja sigui per fer un curs, ja sigui per venir al Punt Òmnia a fer un tràmit, ja sigui per moltes coses, no? Trobades, allà fan reunions d'associacions, i també tenim el que seria la coordinadora d'entitats, que és una vegada al mes es troba doncs, totes les entitats, associacions i gent del barri doncs, per parlar de necessitats, d'activitats a fer i tot això. No? I un dia sortint d'això va ser quan amb la dinamitzadora del centre cívic se'ns va ocórrer la idea de dir tu acabes de fer una formació ara de podcast, no? Una formació que van fer fa poc els dinamitzadors, i sí, doncs per què no muntem un... No, allò, hi ha aquí gent que, per exemple, porta 30 anys treballant, no? I van dir, doncs seria molt interessant saber, no, allò que ens expliqui coses, no, del barri. I va néixer una miqueta així la cosa. Al principi anàvem a fer només el que seria... Era professionals, anem a entrevistar els professionals que porten tant de temps aquí, no? I després ja vam dir, no, obrim-ho a tot, no? Obrim-ho a professionals, obrim-ho a les associacions, obrim-ho a la gent de peu que ven aquí... I una miqueta va venir per aquí la cosa, perquè en el Punt, ja, com ja he dit, és un lloc on te passa tothom, no? En algun moment o altre. I aleshores teníem una, diguem-ne, una cantera força grossa allò per poder entrevistar molta gent. Vam fer com uns... Portem ja ara uns 4 programes. D'aquests 4 programes han sigut bastant intergeneracionals. De fet, ara farem el de gent gran, que vindrà una miqueta de la taula de salut, una taula de salut que hi ha serveis socials, hi ha la dinamitzadora del centre cívic Cunyà, i hi és el Punt Òmnia, i també gent del CAP, perquè la gent del CAP també està posada, no, dins del tema de les taules aquestes de salut i de treball comunitari. Va? Ens quedaria, ja dic, per acabar de complir el tema intergeneracional, seria la gent gran, perquè ja vam fer una tertúlia, o sigui, tenim diferents dos formats dins el podcast, una que seria tipus entrevista, que és amb el que vam començar entrevistant doncs, el president de l'Associació de Veïns de Font de la Pólvora, a una dona empoderada gitana que és mediadora del barri amb el tema escolar, amb una treballadora de l'Ajuntament de Girona que porta 30 anys generant el barri, tenia coses molt interessants per explicar també, i també hi vam estrenar el tema tertúlies amb el que seria el casal d'infants d'estiu, on 4 nanos van venir allà doncs, a parlar una miqueta del seu projecte en el casal i tot això, aquest últim estiu. I ens faltaria el que seria el de la gent gran. El tema de com està fet el punt i el podcast, perquè està en un misclot, és perquè em van insistir molt els usuaris que sí, que ok, jo vinc a fer l'entrevista, però jo vull que surti una cançó. Vull que surti una cançó i vull triar una cançó. No? I és clar, vaig estar buscant i vaig veure doncs, que tindria problemes allò de drets i així, i l'únic que vaig trobar va ser aquell, la pàgina aquesta de Mixcloud, diguem-ne, doncs, perquè sí que oferia l'oportunitat posant la cançó i així, doncs, les dades, doncs, que poguessis posar el tema sencer. No? Tot i que hi ha només, em penso que són 10 sessions en gratuït, després ja és premium... Però bueno, després mirarem què fem. No? De moment només en portem 4 i quan acabem els 10 ja pensarem com ho fem. Però també serà una manera també d'obrir-ho més, perquè ara em limita una miqueta el que seria que la gent busqui pel seu compte
i buscar altres opcions doncs estaria molt bé. Total, que l'objecte primordial al final, a part de que jo faci les entrevistes, de que convidem tertúlies i d'això, doncs seria que la gent al final agafi el podcast i el condueixin ells. No? Aquest és una miqueta l'objectiu del projecte. No? Així com a... Oh, 30 segons me queden. Pues me falten coses. Vale. Bueno, total, el PIA, que és el projecte Integrant Accions, que és el PDC que us he parlat al principi, hi ha col·laborat econòmicament també. Ens ha comprat uns micros molt macos, perquè fins ara anàvem allò amb el portàtil, allò amb el micro de portàtil, i ara estem una miqueta més, bueno, doncs, més ben equipats per seguir fent ja uns quants programes més. Pam. Molt bé. No, però m'he deixat coses. Perfecte, no? El següent és el puntic de les planes, el Xavier i el Moa. Has de plantar l'estart. Bon dia. Dona-li, sí. Bon dia a tots i totes. Bueno, amb la pressió del temps tractarem de sintetitzar el que és la nostra experiència. A dia d'avui crec que ja podem dir projecte, fins ara experiència. Hem vingut en nom del Puntic Florida de les Planes, que és l'origen del projecte, però el projecte s'emmarca dins d'una estratègia de ciutat de l'Hospitalet del Llobregat, amb el nom de Digitalitza't. Com a introducció principal al projecte us diria que no és gratuït que estem a la taula d'acció social i comunitària, perquè al final el projecte neix de l'acció social. Nosaltres som una entitat que es dedicava a l'acció social, som educadors, no som experts digitals ni som grans informàtics. El que sí som és coneixedors de la situació social i de la quantitat de diferències socials que hi ha dins de la ciutat d'Hospitalet. I per consignar l'Ajuntament ens encarreguen dissenyar un projecte de digitalització i el que fem és pensar en primer lloc en els nostres joves, els joves del barri, els joves amb els que treballem dia a dia, i pensem en realitzar una formació amb ells i que siguin ells les persones que acompanyin a la població en aquest procés de digitalització. El que està clar és que aquest procés ja l'hem engegat. Abans es parlava, no, de que no està a les nostres mans, jo també crec que no està a les nostres mans, llavors el que hem d'aconseguir és formar i acompanyar. La paraula acompanyament la utilitzem constantment. Llavors, una mica us explicaré el procés que ha tingut el projecte. A veure si li dono aquest botó. Vas apagar-lo, quasi. Vale. Aquest és una mica el cronograma del que ha estat el nostre projecte. Com us dic, vam començar amb una formació als nostres joves, perquè per nosaltres el leitmotiv del projecte era l'orientació i la formació d'aquests joves, perquè és en el que som experts i en els que ens dediquem. Fem una formació amb 15 joves de la ciutat, el Moat estava entre ells, eren joves que en aquell moment no tenien ni estudis acabats, ni els estaven cursant, ni estaven en un lloc de feina. Llavors vam pensar en fer aquesta formació, que en aquell primer moment inicial va durar 3 mesos, perquè sí que li vam donar importància a la part digital, aunque ràpidament ens vam donar compte que l'important era el component comunitari. El component comunitari, com us dic, està a la ciutat d'Hospitalet de Llobregat, també és una ciutat que, com Girona, compta amb una xarxa important dins del que és l'acció social i comunitària. Això ens facilita molt la nostra feina. I diríem que una de les coses de l'èxit del projecte és que aquest projecte no neix d'una idea nostra, sinó que neix d'una necessitat. Crec que era un moment en què la ciutat tenia la necessitat d'acompanyar aquest procés de digitalització. L'administració fa servir molt els formularis, fa servir molt tot el que és l'assistència tècnica, l'empresa privada cada cop més, les aplicacions, llavors és necessari acompanyar-ho. Acompanyar-ho no perquè la gent no en sàpiga, probablement, perquè la gent se sent insegura. No? Tot això us ho explicarà millor el Moat, que està dia a dia amb aquestes persones, però la gent el que necessita és que l'acompanyin. No? Abans dèiem quin és el que pot fer una màquina i el que no pot fer una màquina. Jo el que crec és que és molt important acompanyar i que el problema ve quan substituïm. No? En les xarxes socials en concret, que és un tema amb el que ara ens hi volem ficar molt, el problema és quan estem substituint, quan crea una relació entre dos nois o uns amics, esdevé a les xarxes socials i no a la realitat. El problema crec que és aquest. Llavors, vam iniciar el projecte, com us dèiem, al Puntic de la Florida de les Planes. Va tindre un impacte comunitari elevadíssim. Els joves es van convertir en líders de la comunitat, crec jo. Nosaltres vam ser els primers sorpresos, després de batallar amb ells a les formacions perquè entenguessin que anaven a tindre un contracte laboral. Vam ser els primers sorpresos perquè la veritat és que l'atenció va ser magnífica.
Aquí faré un comentari també, que a vegades no és molt benvingut per l'administració, però crec que un dels factors d'èxit d'aquest punt també era que aquests joves no són l'administració i sí que són un reflex del que és la societat i del que són les persones que composen el barri. I això ajuda molt. Sembla que no, però moltes de les persones que venen al Puntic no tenen els papers en regla, tenen por que l'administració els persegueixi, cobren en negre, etc etc etc. Llavors, aquí sempre han trobat acollida. I van ser els joves els que, d'alguna manera, també donaven resposta a tot allò que arribava. És a dir, no haig d'anar en un lloc concret a fer un tràmit en concret. És a dir, ve una persona amb una necessitat i amb un problema i els joves s'encarregaven de buscar-hi una solució. I això també esdevé algo diferencial. No? Estem acostumats a que tot estigui molt classificat, no? A la cita prèvia, hem d'anar a fer un tipus de tràmit en concret. Nosaltres principalment el que fem són tràmits digitals, acompanyem a la gent a fer els tràmits doncs, per demanar la renda bàsica, per escolaritzar el seu fill, etc etc. Però el que ens vam donar compte amb el temps, i sobretot en aquell Puntic, és que havíem creat una comunitat. Darrere d'aquest projecte hi havia una sèrie de persones que estaven molt vinculades al projecte, que assistien amb regularitat, algo que ens sorprèn i que a vegades fins i tot ens creava certs conflictes, perquè amb aquest projecte l'hem creat per empoderar la gent perquè ho faci ells, però, sin embargo, segueixen venint i volen seguir venint a fer aquí el projecte. No? Llavors ens va donar la idea de crear les càpsules formatives. Setmanalment, en 5 punts de la ciutat estem ara, també realitzem càpsules formatives que venen a demanda de la comunitat. És a dir, doncs, tan fàcil com no sé usar el Google Maps, molt senzill tot, sense un contingut digital molt gran, però bueno, d'alguna manera també acompanyava un dels nostres objectius, que era que els joves s'encarreguessin de portar a terme aquestes formacions i ells mateixos les elaboraven. Re, m'estic menjant el temps i vull passar-li la paraula al Moat. Aquest projecte ha anat creixent, després vam fer un container marítim, on també fem aquests tràmits, i després hem anat a 3 mercats municipals de les ciutats, precisament perquè el mercat és un lloc comunitari, un lloc que s'havia de revitalitzar i que per nosaltres respon al que és necessari que tinguin aquests punts. I Moat, lo siento por haberme comido el tiempo, te paso la palabra, ell en sap molt més que jo, i us explico una mica... Bueno, m'ha deixat un minut per explicar 3 anys de projecte. Bàsicament explicar el que fem al dia a dia en el Puntic i perquè no em dona temps a explicar tot el que falta, que són 3 diapositives. Llavors, al Puntic el que fem és tot tipus de tràmits en línia. Un exemple molt clar és l'altre dia el meu tiet va tindre un fill i em va dir, mira, vull una cita per la Seguretat Social per fer la beneficiària de la Seguretat Social i per fer la baixa de paternitat. Una cita per Hacienda per al model 140 de la mare treballadora. Una cita per, també per la Generalitat, per fer l'ajuda dels 650 euros, no sé. Li vaig dir, tot això t'ho faig aquí. Tot es fa en línia, tots els tràmits aquests els fas aquí. No fa falta anar a totes les administracions, vine al Puntic que t'ho fem tot això. Llavors, tots tipus de tràmits en línia es fan en el Puntic nostre. Això sí que és cert que vam fer una formació al 2021, però la formació que ens vam fer... amb tot el respecte a Xavi, era una mica un poc de coge una cita i tal, però després quan vam posar-nos a l'oficina i vam veure les necessitats de la gent, ens vam tenir que espavilar nosaltres els joves a buscar com fer aquest tràmit, perquè era molt simple dir, no mira, jo això no m'ho he ensenyat, jo no vaig a fer això, no. Nosaltres l'agafàvem i fèiem tot tipus de tràmits i ja no tinc temps, sinó seguiria aquí explicant moltes coses més. Us puc assegurar que això és veritat, eh? De fet, jo estic convençut que un dels èxits del projecte han estat ells, perquè des del primer dia han volgut donar solució i donar resposta a tots els veïns i veïnes, perquè per ells eren veïns i veïnes que venien a buscar una solució. No? Ara el Moa no us ho ha volgut explicar, però ha fet des de tacògrafos, a demanar cites prèvies d'estrangeria a les 5 del matí i llevant-se amb el despertador, a bueno, gran varietat de coses, no? I perdó. Gràcies. Li estàs robant el temps al subdirector. Perdona. Endavant, Marc, quan vulguis. Molt bé. Bé. Clar que sí. La veritat és que ens hem quedat amb ganes de sentir més, sí? I jo crec que hi haurà oportunitat. En tot cas, que us volíem presentar, no us volíem presentar un projecte concret, evidentment, com els que hem sentit de Santa Coloma, de Girona i d'Hospitalet, però jo crec que volíem tancar aquesta taula per agafar una mica el fil. Jo crec que hem sentit,
projectes, i hem vist projectes, els feu molt el dia a dia, on l'acció comunitària està al voltant de l'Òmnia. I que us volíem venir a explicar amb aquests 7 minuts és què estem fent i què podem fer, no?, perquè la intervenció de l'Òmnia sigui, no perdi aquesta naturalesa comunitària que està en el seu origen. De fet, està en el seu origen perquè quan expliquem l'Òmnia, quan diem jo treballo l'Òmnia, què fas, què és l'Òmnia, doncs de seguida, amb aquesta descripció que podeu veure en pantalla o amb una altra, que totes són vàlides, la part d'acció comunitària, d'empoderament, de ciutadania, de progrés social, està sempre en el moll de l'os. De fet, va néixer així el programa Òmnia i segueix sent-hi. Quan l'expliquem i quan diem què fem o com el fem, crec que tots i totes, dinamitzadors i dinamitzadores, quan dissenyem projectes, quan anem a pensar-los, quan anem a veure doncs, quina és la millor manera, i aquí hem vist tres exemples concrets molt diferents però que tenen un eix comú, doncs quan ho fem això tenim la visió de crear comunitat, de gestionar la comunitat, de crear acció comunitària més enllà de que sigui més directa o més indirecta. Per tant, sempre arribem a fer. El que us volíem presentar és què estem fent perquè això sigui, pugui continuar i quines són les accions o els reptes de futur que podem fer-ho. De fet, estareu amb mi i això, evidentment, doncs, des del punt de vista més teòric, i permeteu-me, quan parlem d'una intervenció comunitària, d'entrada, tothom està, la gent que ja entén, diu, hem de posar en joc, sí? Tres agents, sí o sí, si no és comunitari, que és els serveis públics, i aquí han sortit, no? Ha ressonat el CAP, ha ressonat, no? Serveis socials, s'ha dit en aquesta taula, les infraestructures socials, els equipaments, sí? Hem vist exemples on els equipaments són presents, no?, en el programa Òmnia, i el teixit associatiu, les entitats que esteu gestionant. Per tant, l'Òmnia està en aquesta intersecció d'aquest triangle, sí? I depèn de com es miri, està a banda i banda, i per tant, i actua. Per tant, volem fer comunitari i el que estem movent, l'Òmnia si escau. I estareu també amb mi que les intervencions comunitàries que puguem fer, que puguem dissenyar, que puguem pensar amb aquest objectiu, han d'anar buscant, no? Les palanques que mouen són l'autonomia i capacitació i l'empoderament de les persones i la creació de vincles relacionals. I l'Òmnia està no només preparat, sinó que està allà mateix per justament fer aquest empoderament i aquesta creació de vincles. Per tant, tenim els elements, tenim la intencionalitat de fer-ho i en els programes, en les actuacions que programeu, que es programen, sí? El que es tracta és de recollir aquest potencial. De fet, jo crec que de forma conscient o més inconscient, de forma més directa o més indirecta, quan dissenyem els programes, qualsevol dels tres que ens presenteu aquí o qualsevol dels que feu en cada un dels punts Òmnia, tenim al cap, o hauríem de tenir, no?, aquests tres eixos, aquests tres objectius. No? Anem a empoderar la ciutadania, anem a, no?, que siguin conscients, presa de consciència de les seves capacitats, del que poden fer, del potencial que tenen. Anem a que aquestes intervencions tinguin una mirada d'inclusió social, no deixar ningú enrere, sí? Que tothom pugui fer, tingui accés a l'activitat i que a la vegada, de forma directa o indirecta, l'Òmnia és un programa, evidentment, doncs, que no ve a buscar segons quines solucions directes, és a dir, no trobaràs feina a l'Òmnia, però l'Òmnia t'ajudarà per tant, a la millora de les condicions de vida. Són els tres elements que l'acció comunitària clàssica explica i que l'Òmnia, quan dissenyem les actuacions, cada una d'elles, doncs segur que estan aquí dintre. Què hem fet en el marc d'aquests últims 4 anys, del Pla Estratègic Òmnia des de la Direcció General? Pinzellades per consolidar aquesta mirada comunitària que sí o sí ha de tenir l'Òmnia i que hem vist de forma molt clara en els projectes que ens presentàveu ara. Formació. Crec que la Carme avui insistia molt amb la seva capacitació, formació. Sí, no podrem fer acció comunitària si no estem preparats, si no estem formats, si no estem capacitats, si no sabem com fer-ho. Per tant, hem iniciat processos de formació, evidentment tots són processos a millora. Hem tractat, per tant, també d'interconnectar dispositius comunitaris. No ho fem sols, l'acció comunitària no es pot fer sola. L'Òmnia, i aquí altra vegada s'ha demostrat, sols no en farem massa cosa, i per tant hem començat des de la Direcció General a interconnectar els diferents professionals, serveis, dispositius que estan al territori perquè aquesta connexió sigui més fàcil. Per tant, la connexió, hem tractat de millorar la coordinació amb les infraestructures socials, amb els equipaments cívics i comunitaris, per tant, millorar, avançar cap a la coordinació. Altres accions que hem fet, i ara parlaré una mica dels reptes de futur,
tot el canvi de maquinari, entre altres coses, més enllà de l'aspecte tecnològic, del que ens permet, no?, i del que obre l'aspecte tecnològic, a nivell de mobilitat amb les tauletes i amb els portàtils, ha de permetre, a poc, avançar a sortir de l'Òmnia i, per tant, a enxarxar-nos amb la comunitat. Això també serà un element facilitador d'aquesta acció comunitària que pregonem per l'Òmnia. I, finalment, l'Òmnia itinerant, com a prova pilot, estem tot just començant, tant de bo puguem passar-vos, doncs, tenir més conclusions a mesura que avanci, però l'Òmnia itinerant com a pilotatge de com l'Òmnia s'aproxima, s'apropa a la gent, també és un element que permet fer aquesta acció comunitària. Coses que hem fet i coses que tenim per fer per seguir potenciant algo que està intrínsec a la naturalesa de l'Òmnia, que és un projecte que evidentment va a buscar la inclusió social, sí, que va a buscar la millora de les condicions de vida, però que ho fa a través de l'acció comunitària, òbviament, amb uns instruments, les TIC, i amb un espai físic i un maquinari, però que la intenció és aquesta. Reptes, deures, digueu-li com vulgueu, que tenim pendents. Que aquesta interconnexió dels diferents elements que estan en el territori, en alguns territoris ja es dona, sí? Des de Girona ens presentàveu propostes que porteu anys i anys treballant, sí? En altres territoris és més feble aquesta interconnexió, per tant, treballar perquè els dispositius es connectin, es coneguin i facin coses junts. I això tenim deures per fer, a darrere i en el rerefons amb el desplegament de llei de barris i viles, que hi haurà una gran inversió i que hem de veure que l'acció comunitària connecti. Dos, que l'Òmnia sigui realment, que els dinamitzadors i dinamitzadores, perquè anem a personalitzar-ho amb la gent que esteu al davant del projecte, sigueu reconeguts com a agents comunitaris i que pugueu fer aquesta acció. I, per tant, quina tasca, quins reptes tenim perquè aquesta potència comunitària dels professionals sigui. Difusió, coneixement, deure, sí, que tenim sempre des de sempre. Si fem conèixer més el que fem, si anem a espais de reconeixement, segurament l'acció comunitària serà més fàcil perquè serem un element, un programa reconeixible. Omniaccessible, sí? Anar avançant cap a l'accessibilitat i, per tant, la universalitat. Parlava d'inclusió, sí? No hem de deixar ningú enrere, per tant, tot allò que puguem fer perquè l'Òmnia cada vegada pugui acollir a qualsevol persona, independentment de les seves condicions. I, finalment, ja acabo, que estic fora de temps, incorporant la cultura d'avaluació de l'Òmnia, perquè començant a avaluar l'Òmnia podrem avaluar si l'impacte comunitari, si estem creant comunitat, si estem creant inclusió social i, per tant, començar a incorporar. Per tant, deures a nivell d'interrelació que ens permeti avançar amb el que no podem, del que no volem ni podem dimitir, que és que l'Òmnia segueixi tenint aquest impacte comunitari que en molts casos s'ha demostrat té, però que hem de continuar a potenciar-lo. Gràcies. Ara hi ha l'espai aquest que us deia, de bueno, 5 minuts, 7, no sé com estarà l'altre grup, si hi ha gent que estan esperant o alguna cosa, perquè han de venir a la... No, de moment. Vale. Doncs 5 minuts per fer preguntes dels projectes que han presentat. Si algú s'anima. Hola, bon dia. A mi m'agradaria que el Xavi o el Moat puguin explicar... Hola, Moat. Que pugueu explicar l'activitat que desenvolupa el Punt TIC als mercats, perquè jo crec que és superinteressant i jo crec que està donant uns resultats que a priori potser ningú s'imaginava. Merci. En l'explicació. Hola. Bé, la idea dels mercats al final va ser aquesta, la manera de cristal·litzar la component comunitària que tenia el projecte amb aquesta desigualtat, diguem-ne bretxa digital, diguem-ne com vulgueu. Vam veure que era el lloc on cristal·litzava tot això al final. Els mercats municipals eren lloc de relació social, antigament, ara no ho són tant,
i d'alguna manera també ens va semblar que era una manera d'apropar el mercat a tota la gent nouvinguda. Hi ha molta gent que no hi assisteix perquè el desconeix, no? I a més, internament, una altra de les coses que fan sempre els puntics és donar un servei paral·lel. En aquest cas, en els mercats, els joves que segueixen formant, fan formació contínua, ara han fet una formació de xarxes socials, amb la idea d'acompanyar tots els comerciants dels mercats a millorar les seves xarxes, a fer-ne un bon ús. És a dir, també fem aquest procés de digitalització en els mercats, no? Que era un lloc que potser necessitava una empenta en aquest sentit, no? Que després et dones compte que la gent ja en sap molt, aquesta és la realitat. No sé què opines tu, Moat, però... Sí. Està bé perquè els mercats municipals tenien el problema de que ja no anava molta gent i, per exemple, en les prescripcions escolars, que nosaltres agafem totes les prescripcions escolars de tot l'Hospitalet, doncs la gent venia a Florida, que és el punt més reconegut, però quan van veure que n'hi ha un punt al seu costat de la seva casa al mercat, doncs anaven al mercat i ja li apropaven i deia, aquí no he vingut mai, però sé que n'hi ha un mercat, ha entrat al mercat, ha mirat el que hi ha, mentre n'hi havia la cola d'espera, potser ha comprat alguna cosa, no? I ja sap que en aquest punt t'ajudaran, però també estàs anant a donar-li suport al mercat. Hola, jo no vull fer cap pregunta, només vull lloar la vostra feina dels tres punts, de les tres experiències que heu explicat. La vostra, la idea de mercats, gràcies per dir-ho, perquè és impressionant. Vull dir, el fet d'apropar a la ciutadania el punt TIC a través dels mercats em sembla una idea collonuda, o sigui, superxula, per precisament donar-li de nou aquella vida que els mercats estan perdent i que és molt trist que es perdi. El comerç local perd vida a causa de tecnologia que nosaltres potenciem. Per què l'hem de potenciar? Perquè és el futur i també és la societat cap on avança, no? Però no hem de perdre el tradicional. Per tant, em sembla fantàstic. A sobre empodereu a joves perquè després s'autogestionin. Brutal, impressionant. Girona Est, jo sóc de Girona, sé la realitat que té, i el programa de podcast, la veritat és que no només dona l'oportunitat de posar-li veu a la gent que viu i treballa al barri de Font de la Pólvora, Vilarroja, Marramada, etc., sinó que també trenca l'estigma d'aquell barri cap a Girona. Llavors, a mi m'encantaria que aquesta iniciativa que s'ha creat des de l'Òmnia s'escolti o puguem fer algun tipus de difusió amb Ràdio Girona i que avanci una mica més, precisament perquè trencarà l'estigma i l'acompanya. O sigui, el col·lectiu de joves migrats sols, un col·lectiu superestigmatitzat, molt complicat. Heu dissenyat una proposta totalment integral, o sigui, abastiu totes les necessitats, sobretot en àmbit relacional i de tenir referents, que aquests nanos la veritat és que no tenen. I a sobre fomenteu l'oportunitat de poder-se comunicar amb les seves famílies allà i que les seves famílies tinguin de primera mà informació directa de que el seu fill està bé. Llavors, ostres, només agrair-vos la vostra feina, la vostra dedicació, la vostra vocació i com a entitat gestora només pensar que hem de continuar donant-vos totes les eines que necessiteu i les que us facin falta. Gràcies. Jo només un comentari. Com a entitat gestora del Punt Òmnia de Santa Coloma, vull destacar la gran tasca que se'ns ha pogut presentar, no?, de col·laboració entre l'entitat i el Punt Òmnia, perquè no es tracta, en el nostre cas no l'hem contemplat mai només com un bolet, que li cedim un espai, li cedim... gestionem la persona dinamitzadora, sinó que compartim moltíssimes coses com a entitat gestora també, no? Fins i tot el voluntariat,
i és una tasca molt enriquidora de forma bidireccional i n'estem molt contents, molt orgullosos de tot el que portem a terme, de la dinamitzadora que tenim i que penso que és una escala de creixement de cara a aquesta activitat col·laborativa i comunitària de tot el territori. Només això. Gràcies. Doncs si no hi ha cap altra pregunta més, com anem fora de temps, donem per finalitzat. Sí? Ah, perdona. Res, una cosa molt ràpida que comentava abans el company. Crec que és un moment on entre tots i totes hem de fer força perquè per posar en valor aquesta figura, a nosaltres li diem agent digital comunitari, ell ha utilitzat un altre nom, però crec que és el moment de posar-la en valor, que hi hagi una formació reglada darrere i que es posi en valor això, perquè el que estic segur és que quan vaig conèixer el MOAT i quan el conec ara, els coneixements que té ara i com els porta a terme no són senzills ni són, val a dir, vull dir, crec que hem de treballar per posar en relleu això, i crec que la societat ho necessita. Res, només aquesta dada.